Bé, doncs agraïm aquestes paraules de dues personalitats tan rellevants en el nostre panorama audiovisual, tan rellevants que no hi ha dia que no els trobem en una cadena... Ei, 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 un momentet, que us pensava que s'havia acabat? No, no, <laughs> per suposar que no. Bé, ja, ja he dit abans que em sentia molt, molt agraïda pel premi que em van donar ara fa cinc anys els del Regió 7 per la meva tasca aquí aquí a la ciutat i arreu. Eh? Però bé, us he dit que ara sóc la catalana de l'any. Bé, estic molt contenta. Este. Però des que vaig dir que casa meva és el món, que no paren de trucar-me d'arreu, eh? Sí, sí, d'arreu del món. I clar, tot és feina, amunt i avall, és una mica de mareig. Però vaja, que resulta que les monges estem de moda la Forcades, la Caram, mai no havien sortit tant. I és que tinc un suggeriment per fer-los. Si m'he de donar un altre premi, jo proposo que sigui el premi a la monja Más cojonera. És... Aquesta sóc jo. I és que em critiquen perquè em fico en política. Sí, però és que és així, com mal, com, més los toco, eh? Mira, podrían hacer un triplete a y la colao. Vamos, sería la bomba. Y se si me, se me fichísima Messi, al neo Messi. Ay, mira, estos políticos corruptos ya se pueden despedir de la Liga, de la Copa y de la Champions. Mira, en Modían Duná, el toque desde el Vatica, ¿eh? al malordra. Pero vamos, que me hay que haber de yo al orden ya, porque yo soy un parvulari. O sea, tres ministras de Madrid es pensan que en Podrá natura? És es que no coneixen a la caram. Vosaltres, el Manresa, sí que em coneixeu, eh? M'admireu, em valoreu, em respecteu. Però fins i tot, si em vau fer sortir, si em vau la innocentada de Manresa, eh? Vamos, va ser una imitació brillant, perfecta, sublim... Gràcies a ells ja jo ara sóc una mica més famosa. La propera imitació serà en el Polònia. Sí, abans de que s'acabi l'any. Eso seguro. Y si eso no pasa, me la tallo y en faig monja. Per cert, eh, ja s'he dit que sóc la catalana de l'any